El Teatre Auditori Sant Cugat presenta la nova temporada 2021-2022. Descobreix-la! Filomena Marturano, d'Eduardo De Filippo. La filla del mar, la Barni Teatre. Els gossos, de Nelson Valente. La Casa de los Espíritus, d'Isabel Allende. Dejadlos, son niños. He de mirar la càmera? Encara hi ha algú al bosc, d'Anna Maria Ricard. Em dic Nevenka. Voleu escoltar la meva història, és clar, per això heu vingut. El gran comediant, de Joel Joan i Héctor Claramunt. «53 diumenges», de Cesc Gai. Jo faig de tomàquet. Començant, de David Eldridge. Principiantes, de Raymond Corva. Nosotros podemos ayudarte, me dijeron en un momento dado, pero para eso tienes que pedir ayuda y estar dispuesto a escuchar. L'oncle Vanya, d'Anton Chekhov. Manel, per la bona gent. Portades que contrastaran un parell d'amics ben protegint. Trencadís, orquestra de músiques d'arrel de Catalunya. T'estires de costat i el teu cos al meu s'aploma. Cecil McLaurin Salvant Quintet. You do something to me. Harlem Gospel Choir. How sweet the sound. Samantha, Todo de mí. Tan mal que no habrá más llantos pidiendo perdón. Mayumaná, Karen. Cinquena Simfonia de Beethoven i concert de valsos i danses amb Orquestra Simfònica Sant Cugat. Tribut a John Williams amb l'Orquestra Simfònica del Vallès. Assis i Galatea, ens sembla contratemps. Il Barbiere di Siviglia, de Gioacchino Rossini. Gala Ballarins Catalans al Món. Dancing Vivaldi, amb l'Orquestra Simfònica Victòria dels Àngels, Orfeó Lleidatà i Par en Dansa. Festival Petits Camaleons, 10è aniversari. Suenas bien, eres un temazo, tú eres un temazo, tú solita lo revientas siempre en cualquier discoteca. Natanam, Date Danza. Carnaval dels Animals, Orquestra Simfònica del Vallès, Brodes Bros. Tots i totes preparats per una bona festa?
Javi Sancho, del deporte también se sale. Si no me pasaban la pelota ni nada, pues dijeron, lo vamos a borrar, ¿no? Porque claro, el fútbol costaba una pasta y mis padres dijeron, para estar sentado, que esté en casa gratis, ¿no? Amb tinta roja, espectacle inaugural del 21è Festival Nacional de Poesia. Fil de memòria, amb Pere Arquilloé. The End is Nigh, la barca Sid. Venda d'entrades a partir del 7 de setembre.